Hola, avui tastarem 4 vins diferents de la Deo Montsant, 4 vins de 4 llocs diferents. El xulo de la Deo Montsant és que tenim diverses subzones, d'acord? Molts tipus de sols diferents, molts microclimes, tot i ser una denominació d'origen petitona, geogràficament parlant, tenim multitud de microclimes i de tipus de sols diferents que ens poden donar 4 vins tan diferents com aquests 4 que tenim aquí. Avui comencem amb un Orto, un vi d'Orto Vins, d'acord? Un vi del 2017, en aquest cas, fantàstic, amb garnatxa i carinyena com a cupatge principal, però també amb una petita aportació del que seria l'ull de llebre i el picapoll, d'acord? Parlem de 6 mesets de criança, en aquest cas, i en aquest cas frescor, la certa frescor aquesta amb fruits rojos, fruita negra també que s'expressa de la garnatxa i la carinyena sobretot, i aquests 6 mesets de criança per donar un puntet d'estructura. És un vi que en boca és fresc, notem un taní lleuger, però que és molt agradable, que fa que tingui aquest puntet de persistència. Passem de la zona, en aquest cas, de Masroig, a la zona de Cornudella, amb cingles blaus, amb els cingles blaus selecció Deo Montsant també del 2017, i aquí ja trobem 12 mesos de criança i també una zona més elevada, per tant, a priori hauríem de trobar més acidesa com a tal, però parlem de terrenys també, en aquest cas, que barregen llicorella i sòls argilocalcaris, molt presents també aquí al terme municipal de Cornudella. Ja potser aquí, com que trobem 12 mesos de criança, el que trobem és un vi una mica més torradet, amb aromes una miqueta més madures. Potser en boca també un punt més ample, però a la vegada, potser aquesta presència també d'aquestes fruites una mica també més negres. També un altre cop aquí, cupatge principal, garnatxa i carinyena, aquí absolutament 60-40, i parlem de les varietats autòctones 100%. Si ens n'anem cap al Braó, 2016, del celler acústic, notes balsàmiques molt marcades, també, i aquí també parlem d'altre cop garnatxa i carinyena, majoritàriament carinyena, 85% carinyena, 15% garnatxa, i un vi ja amb un color més potent, un color més fosc, gràcies a aquesta carinyena, però aquest punt també de frescor, la veritat és que molt xulo també aquest vi en nas, aquesta frescor, aquests mentolats. Molt xulo també en boca, molt ample, un taní molt agradable, molt fi, gens ofensiu, i en aquest cas un pas en boca fantàstic, amb aquest puntet encara d'acidesa també, molt xulo. Aquí parlem de vinyes de Capçanes i vinyes de Marçà, i estem parlant de vinyes velles, vinyes velles, poc clarificat, poc filtrat, i 13 mesos de criança en barrica de roure francès, amb un torrat molt lleuger que li donen també una agradabilitat que afavoreix que aquestes varietats autòctones, carinyena i garnatxa, s'expressin de la forma també més pura d'aquestes varietats. Per acabar, l'Esparver, de la cooperativa de Falset Marçà, un vi del 2013, en aquest cas, i ja aquí tenim més criança, 20 mesos de criança, sols de llicorella, d'acord, de la zona de Falset i de Marçà. Un vi que combina les varietats autòctones, altre cop garnatxa i carinyena, que com veieu són presents a la resta de vins, i aquí afegeix un 33%, una tercera part de sirà, també. Notes ja més torrades, de fruita potser encara més madura, fruita negra més madura, regalècies, vainilles, canyelles, provinents d'aquests 20 mesos de criança en barrica de roure francès, i també el que han fet a la cooperativa de Falset Marçà és donar aquest puntet també de criança en ampolla. Per tant, parlem d'un 2013, un vi ja molt tranquil, molt arrodonit, un aroma molt agradable. I en boca ja és un vi que notes tot aquest taní
molt més arrodonit, però encara té molta vivacitat, encara trobem aquest punt d'acidesa que jo crec que el mantindrà en vida durant bastant temps també. Bueno, 4 vins diferents, per menjar també cosetes diferents, sempre hem de posar, nosaltres diem que el beure s'ha d'entendre també amb el menjar i en aquest cas 4 vins que poden maridar amb 4 menjars també diferents. Jo me n'aniria sobretot cap a aquest primer d'Orto Vins amb carn amb una miqueta més de greix, podem parlar de xai, podem parlar de carns com fins i tot la cansalada, el xai, cosetes així, també per acidesa, igual amb cingles blaus ja hauríem d'anar una coseta, un puntet més torrada, però també amb aquest puntet de greix, que l'acidesa ens el netejarà molt bé. Amb el braó ja tenim també aquesta carinyena que amb aquests tanins podem anar també a alguna coseta una mica més potent, aquestes carns vermelles, també amb una miqueta de greix infiltrat perquè encara té una molt bona acidesa, molt bona frescor, per tant, un bon xuletón amb aquest puntet de greix infiltrat i per acabar jo l'esparver ja sí que, tot i tenir aquesta acidesa que també ens netejaria bé la boca, aniria a un àpat potser una mica més tranquil, amb carns una mica més potents, vaques velles o fins i tot carns de caça, estofadets, etc. 4 vins, a priori, negres de la Déu Montsant, però que no tenen res a veure entre ells, gràcies a aquesta complexitat de la zonificació de la denominació d'origen Montsant i, per tant, també 4 vins que et poden maridar amb 4 coses molt diferents.